És un pas enrere, però és degut a la gent que no fa cas als advertiments, sense mascareta, que finalment s'ho prenen molt a la lleugera. Hi ha molta gent, també els estrangers que ens venen, que veuen que no cal, però com els diguem després que és obligatori, ja s'ho pensen. Més que enfadats, enfadats no, perquè és evident que la mesura és la que cal fer en una situació d'aquestes, però preocupació sí, preocupació per com ens afectarà, perquè ja en aquests moments el moviment comercial era mínims, i si a més estem amb aquest no confinament, però sí semiconfinament, i que la gent de Figueres tingui que només moure's poc, veurem com afectarà el que ens vinguin o no ens vinguin d'altra gent, dels pobles del Bocantó, dels possibles turistes que puguin passar o que França decideixi tancar la frontera, doncs home, preocupació sí, preocupació per com ens serà el futur comercial bàsicament, doncs sí. Doncs significa doncs, un sotrac molt fort econòmicament, un sotrac molt fort que ja venim de 3 mesos tancament total, 0 ingressos, ajudes mínimes, i que moltes d'aquestes ajudes eren endeutar-se més, per la qual cosa tampoc servia, i una situació, una vegada ha començat la desescalada i una vegada ha començat la reobertura, doncs de molt poc moviment comercial. Realment el moviment ha estat mínim. Doncs bé, és només preocupació i preocupació davant d'un problema que realment que no entenem qui controla la situació i no entenem quan nosaltres hem fet la feina superben feta a nivell comercial, a nivell de ciutadà, a nivell d'hotels i restaurants. Teníem la ciutat superben preparada amb adhesius de Covid-0, etcètera, etcètera, i ja ens trobem tota aquesta problemàtica. No ho entenem. No ho entenem, la veritat és que és així. Totalment, m'estan trucant els hotels, m'estan trucant els restaurants, m'estan trucant els comerços, que, bueno, que les ventes a partir del dissabte i les cancel·lacions són a l'ordre del dia, quan estàvem tots preparats, quan havíem fet tot la feina ben feta que teníem de fer i la feina que ens havia demanat a nivell d'estat. No ho entenem. La veritat és que, bueno, si és un bé per la societat, fantàstic, però si més no, que ens ho expliquin i que ens donin les armes per superar un altre cop aquest cataclisme. Totalment un desastre perquè la incertidumbre que tenim ara és la mateixa incertidumbre que teníem el mes de març i és tornar un pas enrere o 2 o 3 passos enrere i per la ciutat, jo crec que la ciutat no s'ho mereix. Tenim una ciutat privilegiada i estratègicament molt ben posada i no se mereix un desastre així.